El 27 de setembre tenim el repte més transcendental de la nostra història, el més important que hem tingut mai com a país. És tan gegantí que només si anem junts, institucions i societat civil, el farem possible. Necessitem el màxim nombre d'ajuntaments, de consells comarcals i de diputacions per fer possible la República Catalana. Volem un nou estat que no maltracti financerament els seus ajuntaments com passa ara. Volem un nou estat que pugui atendre els seus ciutadans, tenir-ne cura, ajudar-los a créixer i a prosperar. No com ara, que l'estat espanyol posa fora de la llei l'actuació de la Generalitat contra la pobresa energètica. Perquè l'únic canvi radicalment democràtic i de regeneració política, l'únic canvi que no dirigiran les elites econòmiques, sinó que s'hi hauran de sumar, és el canvi que ens permetrà construir l'estat català. El 24 de maig, demostrarem la nostra força a les urnes. El 24 de maig demostrarem que els catalans, quan votem, votem majoritàriament independència. El 24 de maig iniciarem l'estat català.